Hola, sóc l'Olga de Pilates en català i anem ja per la darrera setmana de juliol en les que us estic portant aquestes rutines de 10 minutets de Pilates en català perquè la puguis fer allà on vulguis, quan vulguis. Guarda aquest post i així el tindràs per poder-lo fer quan vulguis. Començarem de peu. Quan treballo de peu, normalment em veuràs que prefereixo treballar al terra que damunt del mat, com tu vegis. Això ens afavoreix agafar amb els peus al terra, a connectar-nos amb el terra i també l'equilibri. Des d'aquí, cames paral·leles obertes a l'amplada dels malucs, espatlles lleugerament endarrere, projecto la coroneta cap al cel, creant espais entre la meva orella i la meva espatlla. Em posaré de perfil per aquest exercici, començaré aquí, inhalo i exhalant, me'n vaig cama dreta endarrere i endavant. Endarrere i endavant, 2 i 3, en faré 10, 4, recorda que ja has escalfat, 5, 6 i 7, anem respirant, i 8 i 9, i última, 10, i em quedaré darrere i faig polsos aquí, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, des d'aquí, amunt, genoll en línia amb el maluc, a baix, amunt, estem treballant a la mateixa cama encara, 3, en faré 10, 4, 5, i 6, i 7, i 8, últimes 2 i canviem de cama, i última, perfecte, anem amb l'altra cama, comencem, flexió endarrere, i endavant, i 1, i 2, posem una miqueta més endarrere, 3, el joc dels braços és per ajudar-te en aquest equilibri. 5. Sent el treball a les cames. 6. 7. I 8. Últimes 2. I 9. I última 10. Em quedo darrere. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, i amunt, en 1. 2, vinga, que anem a terra. 3, 4, 5, 6, i 7, i 8, i 9, i última, 10. Ens n'anem cap a la teva estora. T'estiraràs mirant cap amunt, perfecte, braços al llarg del cos, palmells de les mans a terra, apropem els talons als glutis respecte a la separació dels teus genolls, i des d'aquí, inhalo a baix, exhalo, pujo, elevant primer el pubis, cargolant columna fins a un pont, i baixo, perfecte. Ens quedarem a dalt al pont, i des d'aquí desenganxes cama dreta, apropant genoll al pit, i estiro. I sense baixar el pont em faig 8, 7, 6, 5, 4, i 3, i 2, i última. Baixo cama, baixa un moment, i anem amb l'altra. Pujo al pont. Cama esquerra, però pujant genoll a pit, estiro cama a la diagonal. 2, 3, 4, 5, 6, 7, i 8. Controla que els malucs o que la pelvis quedi estable. Perfecte, baix a baix, tornem, el mateix exercici. Pujo al pont, cama dreta. L'elevo, genoll al pit i estiro en 1, faig 8, 2,
Continuo fent força amb el taló que es queda a terra, malucs anivellats. Últimes 3, 2, 1, baixo, peu dret a terra, però els glutis es mantenen a dalt i canvi. I 2, i 3, i 4, 5, 6, 7, i última, 8, perfecte, i baixaràs el pont a terra. Perfecte, des d'aquí, una mà al damunt de l'altra i darrere de l'occipital, l'os llarg aquest del crani, tanca una miqueta els colzes que et quedin en el teu camp de visió, recolza el cap a les mans i que sigui la força de les mans la que t'eleva mentre continues estirant la teva columna. No vull que ens pleguem aquí, sinó que sempre busquem crear espais. Continuo fent força amb els peus a terra i amb el sacre també. Inhalo aquí i exhalo, faig força peus i sacre i m'elevo activant el meu abdomen i baixo. Faré 5. Inhalo a baix i exhalo 3, 4 i última. Queda't a dalt i des d'aquí fes una rotació portant el colze dret cap al terra, no cal que toqui, és una aproximació, torno al centre, baixo i ara me n'aniré cap a l'altre costat i baixo quan torno al centre. Molt bé, baixo, continuo allargant la cervical, porto 4, 5, recorda apretar amb els peus a terra, i 7, i 8, 9, i última, i 10. Queda't aquí, anem a fer el mateix, però quan pujo, porto colze esquerre cap a genoll esquerre i a la vegada estiro cama contrària i canvio. 2, vaig a fer 8, 3, i 4, i 5, i 6, i 7, i última, i 8. Queda't a terra, anem a mirar quan portem, 8 minutets ja, gairebé. Perfecte. Des d'aquí elevaràs les dues cames cap a la postura de taula. Intenta tenir aquí 90 graus, no tenir els genolls molt a prop al pit, mantenir el sacre a terra. Elevo braços cap al cel, les mans que es miren i vaig a portar peu dret cap a terra, mantenint la flexió del genoll. No flexiono només el genoll, sinó que es manté 90 graus i el que moc és el maluc. Perfecte, quan baixi aquesta cama m'emporto un darrere braç contrari i alterno. 2, 3, mantén estable el teu centre, 4, i 5, i 6, i 7, i 8, i 9, i última 10, perfecte. Obro braços cap a terra i des d'aquí, mantenint escàpules omòplats fixes a la teva colxoneta, m'emportaré els genolls junts cap a un costat, passo pel centre i cap a l'altre, genolls i turmells ben junts, 2 i 3. Recorda que no s'aixequin les escàpules del mat, 5, 6, 7 i 8, últimes 2 i última 10. Perfecte, aprofita, genolls cap a un costat per elevar-te de costadet i anem a acabar una quadrupèdia. Apretes amb les teves mans separant escàpules per allunyar-te de terra, elevo genolls i baixo. 2, 3, en faré 5, 4, 5, em quedo dalt, estiro cama a la planxa i torno i em faig 5, 1, 2, 3,
4, i última, 5, i baixo, i descanso, vaig asseure'm a sobre els meus talons, m'estiro aquí i recorda, si tens més estona pots fer una segona sèrie per un entrenament més complet i si no, fins aquí la rutina d'avui i recorda sempre fer estiraments quan acabis. Moltes gràcies!